El recolzament de la Diputació Provincial de Castelló als cicles culturals atrau a tots els municipis de la nostra província a més de 35.000 persones durant estos mesos d'estiu. Actualment està celebrant-se la segona edició del Festival Cordes a la Mar de Benicàssim i el 16è curs internacional de guitarra de Vilafamés. La Diputació Provincial presenta una oferta cultural de primer nivell per a tots els castellonencs i també per a tots aquells que disfruten de la nostra província durant